Com naix aquesta col·laboració? Doncs mira un gat. Botons. Se sabixa. Nice. Pablo escriu un llibre, val? Escriu el llibre i me crida per telèfon. No me crida Perdona, per telèfon. Això estava preparat? O no, no està preparat. No... És el protagonista, veus que hi ha un gat? Sí que n'hi ha molt de gat ahir. A mi m'agraden molt els gats. Gat, sí. Sempre hi ha gats. A ta casa en tenies, sí, i així també n'hi han dibuixats. Sí, jo he tingut molts gats, jo també. Mira, val que el a mi és que els gats no me... No, a mi no. Sí. Fixa't aquestes coses de la vida que hem dit, ara anem allà a gravar i allà hi ha gats, perquè agradat, en el llibre n'hi ha gats i ara tot justet, un típic gat, que li queden 15 dies de vida, de veritat, perquè estic veient-lo i estic flipant. Ahí està el gat.